Bona tarda. Avui tenim la gran sort d'entrevistar l'Oriol Castro, un dels tres xefs que lideren el restaurant Disfrutar a Barcelona, amb dues estrelles Michelin. L'Oriol va ser durant molts anys la mà dreta de Ferran Adrià, a la cuina del Bulli, un restaurant molt prestigiós. L'Oriol va estudiar a l'Escola de Pastisseria al Gremi de Barcelona i l'any 1995 va ser guardonat amb el primer Premi de Reposteria d'Espanya. Un any després del tancament del Bulli, el 2012, va obrir juntament amb dos companys, l'Eduard Xatruc i el Matu Casanyas. El restaurant Compartir, a Cadaqués. Així mateix, els tres socis van decidir començar un altre projecte i obrir el 2015 el restaurant Disfrutar, a Barcelona. L'Oriol avui ha vingut al nostre estudi de ràdio. Estem molt contents i contentes de que estiguis aquí amb nosaltres. Bona tarda. Molt bona tarda i moltes gràcies. I felicitats, que sou una colla increïble, preciosos, i que, bueno, estic al·lucinant a poder estar aquí amb un plató de ràdio amb vosaltres aquí i, bueno, que us he saludat, us he conegut i la veritat que és admirable poder estar aquí avui. Gràcies a tu per venir. Ens agradaria fer-te algunes preguntes. Quin és el teu dia a dia com a xef? Bueno, jo primer, el meu dia a dia com a xef, primer comença com a persona, no? Que em llevo, em dutxo, m'arreglo, no? Dic aquí Sitges, no? Llavors em canvio, li dic adéu als meus fills i m'agafo el cotxe i me'n vaig cap a Barcelona. A vegades paro a comprar a Mercabarna o a vegades també paro aquí a la muntanya a agafar algunes herbes. I llavors ja me'n vaig a Barcelona i arribo a les 9 del matí, vale? Si tenim la compra, doncs descarrego compra per si passo per Mercabarna, i llavors allà ja començo el meu dia com a cuiner i restaurador, vale? I allà el primer que tot el que fem és una reunió, vale? Amb tots els cuiners, tal com estem aquí tots nosaltres, no? O podeu estar a la classe, i parlem de les coses que ens van anar malament el dia anterior per poder-les millorar, vale? Fem una reunió d'equip, vale? Perquè la cuina és molt important als equips, vale? I fem una reunió d'equip, valorem les coses que ens van anar malament ahir i intentem construir, fer les coses millor. Vale. I després comencem a treballar durant tot el dematí a la cuina, comencem a fer proves i mise en place i reunions, perquè una cosa és ser cuiner i l'altra és ser propietari d'un restaurant, i això vol dir moltes més obligacions. I tenim moltes reunions de diferents àmbits, vale? I ens fem aquestes reunions, i a les 11:45 dinem. Vale? Nosaltres dinem molt d'hora, dinem abans de que comencin a vindre els clients, i dinem de 11:45 a 12:15. Vale? I si teniu alguna pregunta, me la pregunteu, eh? Mentre us ho vaig explicant, i després de dinar ja pues, arrenquem, fem una reunió de cambrers per parlar dels clients que ens vindran, i si tenen al·lèrgies, intoleràncies, etc, i ja fem el servei. Digues, pregunta. Que com saps quins clients vindran i quines al·lèrgies tenen? Pues mira, perquè quan nosaltres ens algun client reserva el restaurant, li enviem una carta i li diem si té al·lèrgies i intoleràncies, vale? Per exemple, tu pots tindre una al·lèrgia als fruits secs, una altra persona una al·lèrgia al marisc. Pues quan venen hem d'estar preparats per no donar-los cap plat. I llavors ja ens estructurem els menús. I si no piden una reserva, com ho sabries? Bueno, igualment, ja tenim uns protocols que quan el client arriba i se senta a la taula, va el sommelier a demanar un aperitiu, després va al metre i li diu: miri, vostè ens va dir que tenia aquestes al·lèrgies, té alguna intolerància més o algun comentari més a dir-nos? I llavors ja escollim el menú i procedim a canviar els plats. Ah, vale. M'enteneu? I això seria el servei del migdia. I quan hem acabat el servei del migdia, que és a les 4:30, 5, normalment tenim més reunions. L'Eduard, el Mateu i jo, els treballadors se'n van i nosaltres tenim més reunions. I doncs ja no tornem a treballar fins a la... Bueno, nosaltres seguim fent reunions, si podem sortim a la tardeta a fer un cafè i després ja tornem al mateix servei de la nit. Vale? I així és cada dia. Però és un treball molt constant i molt, molt exigent i amb moltes responsabilitats. Sabem que la teva creativitat és una característica indispensable en la teva cuina. Com t'inspires per cuinar plats innovadors? Bueno, primer de tot, inspirar-se, tu no mires al cel i se t'ocorreixen les coses. Això és com vosaltres. Quan heu de fer un treball, les coses surten treballant, estudiant, no? O aquesta xerrada que heu fet amb aquests guions que porteu tan ben preparats i tan ben fets que estic al·lucinant, doncs els heu treballat amb un contingut abans de classe, no? Doncs nosaltres igual. La creativitat surt treballant dia a dia i amb molt esforç.
i busquem també inputs creatius per poder-nos inspirar, des de anar a menjar a restaurants, mirant llibres, mirant revistes, podent anar a museus, sempre molt oberts de ments per trobar fonts d'inspiració. O trobar maquinàries, ens anem, o poder anar a veure mercats per trobar nous productes. A vegades, doncs mireu, ahir us explico un exemple. Ahir vam anar a Mercabarna i en una de les parades de Mercabarna hi havia pastanagues de color blanc, pastanagues de color groc, pastanagues de color pastanagues o taronges i unes pastanagues morades. ¿Vale? I quan vam arribar al restaurant vam agafar, en vam comprar una caixa de morades i vam demanar que ens donguessin algunes de les altres colors i vam començar i vam fer primer suc de cada pastanaga. ¿Vale? I vam trobar que aquestes pastanagues amb diferents colors tenien el mateix gust. ¿Vale? Però visualment el cap se te n'anava perquè veies un suc de pastanaga de color com una remolatxa, molt morat, i deies, hòstia, això em descol·loca la ment, no? Però vam començar a fer un plat que era un yin-yang, que diem, de pastanaga taronja i pastanaga morada, i te la bevies de cop i tenies la sensació de menjar-te una pastanaga, però amb dos colors diferents, i això mentalment ja és algo diferent, no? I a partir d'aquí doncs, començarem a fer un plat de les pastanagues, tan senzill com una pastanaga, no?, que mengem tots cada dia. Al restaurant Disfrutar hi ha gent jove molt preparada professionalment. Quines característiques personals i professionals ha de tenir una persona que vulgui treballar en un dels seus restaurants? Mira, nosaltres quan fem entrevistes als treballadors, nosaltres sempre intentem fer-les a l'Eduard, al Mateu o jo, i el primer, volem que vingui la persona, i la persona quan se senta a nosaltres ja comencem a parlar amb ella i comencem a veure un feedback, què ens transmet, quina aura ens transmet aquesta persona. ¿Vale? I volem gent educada, gent respectuosa, gent que parli bé, gent que no sigui molt sobrada o molt xulesca. Volem gent normal i humil. ¿Vale? Que en sàpiguen més o menys de cuina, ja els ensenyarem. Sempre és normal que tinguin unes bases i tinguin un coneixement. ¿Vale? Però primer de tot que siguin bones persones. A partir d'aquí ja anem agafant i construint la persona. ¿Vale? Són els valors que ens ensenyen a l'escola, doncs aquests valors que segur que us ensenyen a vosaltres, d'educació, de respecte, d'escoltar, de preguntar, a l'interès d'aprendre, doncs això és el més important, les característiques d'una persona, que aquests valors els busquem. I a partir d'aquí, després preguntem preguntes culinàries i anem construint aquesta part culinària que ens expliqui quina experiència té, quin bagatge, si ha estat molt o no a un restaurant treballant, perquè a vegades hi ha molta gent que diu no, he estat una setmana aquí, un mes allí i tres setmanes en otro sitio, i no tens una constància, i el que veus amb un currículum també valores aquesta constància d'aquesta persona que tingui un bagatge una miqueta sòlid, no? Perquè no sigui inestable. Vale? Amb dos estrelles Michelin, Disfrutar es considera que disposen d'una cuina excel·lent. Ens pots explicar breument quins són els requisits que ha de tindre un restaurant per obtindre aquests reconeixements? Mira, el primer de tot és que nosaltres som un restaurant que ens valorem com a creatiu. ¿Vale? Què passa? Que nosaltres la part culinària doncs, té que ser creativa i té que aportar alguna cosa diferent. ¿Vale? Els nostres plats no poden ser agafar un tall de carn, marcar-lo a la planxa i posar-lo en un plat perquè m'entengueu. ¿Vale? Els nostres plats són molt elaborats, que tenen moltes elaboracions i sorprenents amb textures, temperatures, sensacions, sabors, no? I us podria explicar algun plat, per exemple. Us explico un ara que està inspirat, per exemple, amb la pandèmia, no? Què vam tindre aquesta pandèmia tots? Covid. Vam tindre el Covid, molt bé. I què ens va portar això? Ens va portar unes... Què ens va portar? Què teníem a vegades? Por, no? Una incertidumbre, no? Doncs hem fet un plat inspirat amb aquesta por, aquesta incertidumbre, ¿vale? I resulta que és una caixa on posem gel sec a sota, amb una reixella, i ens posem un producte dintre, i ens tirem aigua, i això treu una boira, i en aquesta caixa no veus l'interior. I ens li diem al client que aquest plat està inspirat amb la pandèmia, i és amb la por i la incertidumbre. ¿Vale? I quan te'l posen davant, tu no veus res, i has de ficar la mà a dintre aquesta caixa, amb aquest fum, i no saps el que hi ha. És com a vegades quan anem a algun museu i ens fiquen la figa a la mà amb una caixa i no sabem què hi ha, que ens fa por i ens fa respecte, doncs aquest plat és això. I tu quan ho toques al dintre i toques les potetes de la gamba o et punxa la gamba inclús i la treus, doncs és la sorpresa. I després d'això, quan la gent treu aquesta gamba, li servim una cullera amb un suc de pollastre rostit a la catalana, que el fem tradicional amb un mar i muntanya, que és un pollastre amb gambes, i només donem el suc. ¿Vale? Què passa? Doncs això ens aporta alguna cosa, és diferent. ¿Vale?
I volem això, aquesta sensació de sorpresa, d'emoció, etcètera, etcètera. Com és que el menú d'aquests restaurants tenen un preu tan elevat? Doncs mira, és molt senzill, perquè nosaltres, per exemple, que sàpigues de números, nosaltres estem durant 40 clients, vale? Venen al restaurant i treballant amb nòmina pagant, tenim 47 nòmines al restaurant, vale? O sigui, hi ha més això amb un sou. I després hi ha gent que ve a fer pràctiques per aprendre, que en venen pocs, en venen uns 10 a vegades, i a vegades som 60 treballadors per donar menjar a 40 persones, imagineu-vos, vale? Molta gent. Però això és un recurs humà molt important que es té que pagar, vale? A part, perquè tots els plats són molt elaborats, hi ha productes cars, hi ha molts detalls que es fan, doncs es fan pagar. I avui en dia, com sabeu tots vosaltres, estem en un moment, vale, post-Covid, que si veieu les notícies està tot canviant, estan pujant els preus. Per què? Perquè per temes de petroli, per temes de transport, tot val molt més. Vale? Doncs això influeix també la gastronomia. Digues. Micro 4. Que m'han dit, si no me'n recordo dels noms, dieu-me pels números. Micro 1, micro 2, micro 3, micro 4. Digui'm vostè. Es diu vostè? No, seria 1, 2, 3, 4 i 5. Vale, perfecte, apreciació. Jo també sóc el número 1, doncs, no? Sí. Molt bé. I vostè com es diu? Jo em dic Sofia i volia fer-te una pregunta. Digui'm, senyora Sofia. Senyoreta. Que ara entenc per què els preus són tan elevats, perquè primer tindries que pagar a les persones que treballen amb tu o per tu i també tindries que un part dels diners tindria que ser per comprar menjar. Clar. Per poder crear més plats o per fer els Clar. Plats. També tens raó. Això és una altra cosa perquè és més cara, perquè nosaltres en el nostre restaurant, tu normalment quan vas a un restaurant no hi ha cap... Hi ha unes partides i en el nostre restaurant, per exemple, hi ha una partida, una secció on hi ha dues persones que estan cobrant i no fan menjar, sinó fan recerca, vale? Van buscant investigació. Vale? Com vosaltres, algun dia algú de vosaltres voldrà ser investigador o voldrà fer recerca, no? I recerca que pot ser de molts canvis, eh? De molts camps. Pots, deu ser creatius del camp de la pintura, del camp de la cuina, del camp de dels audiovisuals, de qualsevol camp, vale? I això és important i per això Catalunya és molt important perquè està molt centrada en la investigació i la recerca i la creativitat i per això és important que tinguem, podem entendre tots que la creativitat i la investigació és molt important per tirar endavant. Vale? Estem treballant sobre un projecte d'alimentació a l'escola. Uh-huh. Quins tres ingredients triaries per fer un plat? Mira, jo ja no triaria tres. Jo triaria dos ingredients que són els ingredients que ens poden canviar més tot. Vale? Per dir-vos un exemple, és la pastanaga aquesta que hem fet, que abans que us he explicat, aquella pastanaga morada o la pastanaga taronja, hi ha dos ingredients que ens canviarien el plat. Quins diríeu vosaltres? Jo carn. Tu carn? Fruita. Fruita. I verdura. I verdura. Jo diria, bueno, si és un plat que porta peix, doncs diria peix. Sal per donar-li gust i no sé si és un peix a la planxa, doncs diria que oli. Molt bé. Doncs jo ara us explico el que us volia dir, que era aquests dos ingredients que em farien canviar tot, vale? Hi hauria aquesta pastanaga taronja i aquesta pastanaga morada, els dos ingredients que ens canvien tot és la sal i el sucre. Si en aquest plat hi posem en un costat de la pastanaga sal, serà salat. I si a l'altre costat de la pastanaga morada li posem sucre, serà dolç, no? I aquest és l'ingredient que jo ja no m'escollia dos ingredients, sinó demanava, us deia, dos productes o dos ingredients que ens canviarien la sal i el sucre. Digui'm vostè. En alguns plats poses sucre i sal i sap o més salat o més dolç? Sí, a vegades la sal la posem per treure l'acidesa, per arrodonir, a vegades fem algunes salses que són com guisats, que els hi podem un punt de xocolata. Mira, la cuina catalana, vale, amb molts guisats, es ficava xocolata i es posa xocolata. Vale? A mi les mames vostres fan algun guisat i li tiren una pastilleta de xocolata. Pues això és un punt dolç, vale? Que ens va molt bé, ens lliga, ens dona color i molts factors. Què prefereixes, cuina dolç o salat? Mira, les dues coses m'agraden. Faig més el salat, però vaig estudiar de jovenet la cuina dolça, però les dues m'agraden, tant la dolça com la salada. Quin és el plat que més d'èxit té entre els clients? Mira, el restaurant, el plat que té més èxit és
el pa xinès relleno de caviar, vale? Que és una bola de com un brioix rellena de caviar, vale? I després el compartir, tenim un altre dels plats per excel·lència que agrada molt a la gent que no podem treure, que és un caneló de tonyina, farcit de tonyina, i un colant d'avellanes, vale? I aquest és el plat del compartir que tenim. I ara obrirem un altre compartir a Barcelona, només segur que pel mes d'abril, maig, obrim un altre restaurant, vale? Que això ho vam fer públic el mes de gener, vale? I potser no ho heu trobat quan heu fet aquestes investigacions, però que ho sapigueu, i l'obrirem a Barcelona i també hi haurà algun dels plats d'aquests emblemàtics. Que bo. Sí, sí. Sabem que l'Eduard, el Mateu i tu heu publicat un llibre de disfrutar, el qual consta de dos volums. En el primer es parla de la història i la gastronomia creativa del vostre restaurant i en el segon volum hi ha 116 receptes explicades pas a pas. A més, hem llegit que has participat en el Chill Food, un llibre de receptes pels més petits i petites. Aquesta iniciativa no és només un receptari pels xefs més joves, sinó que és un projecte solidari per treballar valors multiculturals i per ajudar a nens i nenes en situació de vulnerabilitat. Sí, sí. Quina edat tenies quan vas començar a fer les teves primeres receptes? Doncs mira, jo de petitet vaig estar treballant... Vaig estar a casa i primer no m'agradava gaire cuinar, perquè cuinava la meva mare, vale? I de petit jo me'n recordo que les llenties no m'agradaven. A lo millor a vosaltres no us agraden les llenties. Us agraden? A mi sí. M'alegro, sí. Que content estic, vale? Vosaltres no? També us agraden? Ui, aquí en tenim un que no li agrada, eh? Bueno, però ja veuràs que mira, a mi tampoc m'agradaven les llenties de petit i ara m'encanten, vale? I a vegades les coses, quan no us agraden, no les heu de provar una vegada i heu de dir, ja no m'agrada. No, les heu de provar un dia, les heu de tornar a provar un altre dia, les heu de tornar a provar un altre dia i al final us agradaran. ¿Vale? Això és acostumar-se, perquè les vostres mames segur que cuinen superbé i poden ser molt bones aquestes genties. I a mi, jo veia la meva mare i cuinava molt bé, i la meva àvia també. ¿Vale? I a partir d'aquí, doncs jo vaig començar a engrescar a cuinar doncs més a la cuina. ¿Vale? Però també és veritat que jo era una miqueta mal estudiant, vale? I vaig fer primer de BUP i en suspenia dues assignatures i un dia quan vaig anar a la classe la professora em va dir, de música em va dir, Oriol, tu estàs segur del que faràs l'any que ve? I li vaig dir, doncs si faig primer de BUP, faré segon de BUP, no? Com vosaltres, si feu aquest any aquest curs, l'any que... I doncs me'n vaig anar cap a casa i vaig anar pensant i vaig dir, ui, doncs potser puc fer formació professional, vale? I que és igual, els meus germans eren universitaris, feien universitat, un era metge, l'altre era professor, i al final doncs, bueno, vaig provar la gastronomia, o volia fer també cultius marins, i em vaig decidir a la gastronomia a la cuina, i cada vegada em va agradar més, i doncs, ara vaig de cuiner i estic molt feliç. Durant la teva infància... Perdoneu, però sobretot heu de fer el que us agradi a vosaltres, i quan vosaltres trobeu allò que us agrada... ¿vale? Jo també tinc dos fills, la Júlia i l'Oriol, i sempre els dic que intentin fer el que ells els agrada i que provin de fer diverses coses per poder aprendre i potser trobaran una que diran, potser podeu dir que vosaltres us agrada molt ser metge, però potser proveu la cuina o proveu la mecànica i dieu que sou feliços i us encanta. Doncs heu de fer la vida una mica el que us agradi i el dia de demà quan fegueu un treball i sigui el que us agrada, doncs tindreu una passió que no us farà... recansa ni tindreu poques ganes de treballar. Al revés, jo vaig a treballar content i feliç i cada dia amb més ganes. Perdona que t'he interromp. No passa. Digue. Res. Durant la teva infància comparties tardes de cuina en família? Bueno, si vols que et digui la veritat, no. A vegades jo preferia anar a jugar a futbol al pati. Jo vivia a Barcelona quan era petitet i teníem una zona comunitària, me n'anava a jugar a futbol i tenia un amic que es deia Jordi Mendieta i ell es quedava amb la meva mare a cuinar, a fer els postres o alguna cosa, a fer el pastís, no? Quan fèiem els cumpleanys, i jo me n'anava a jugar a futbol. Però això ho vaig revertir al cap dels anys, quan vaig començar a provar la cuina, em va encantar i m'hi vaig dedicar. Ara cuines amb la teva família? Sí, intento cuinar amb la meva família, el que passa que costa una miqueta perquè tampoc no hi soc gaire a casa, perquè sempre estic al restaurant treballant i el dia de festa també a vegades vull descansar una mica i desconnectar, però si puc cuinar sí que cuino. Sí, mira, aquest diumenge vaig fer calçots amb salsa de romesco, de calçots. Si obressis a Sitges un tercer restaurant, com l'anomenaries? Mira, hem fet el disfrutar, el compartir i potser li diria
mediterrà, no? Perquè aquí Sitges estem oberts al Mediterrà, no? I al costat de casa teníem una discoteca que es digui Mediterrani, no? I és un nom doncs, molt, molt d'aquí. I com som uns privilegiats aquí a Sitges, que quan sortim i volem anar al passeig tenim aquest Mediterrà tan platòric i tan gran, no? Jo crec que tenim una sort i som uns afortunats, no? Per acabar, volem fer-te tres preguntes de resposta ràpida. Digues, un llibre, una pel·lícula i una cançó. Un llibre, el del Disfrutar, perquè el vam fer l'altre dia i és el primer llibre del restaurant que hem fet i el Disfrutar. Una cançó? Una cançó, podríem dir, mira, la de Sopa de Cabra, molt tocat per la tramuntana, perquè aquesta cançó, com que és de Cadaqués i tenim molta tramuntana allà, doncs és una mica homenatge a compartir. I què més m'has dit, perdona? I una pel·lícula. Ratatouille, no? Ratatouille perquè és de cuina i és molt divertida. Moltes gràcies, Oriol, per dedicar-nos aquest temps. Et desitgem molta sort en els teus futurs plats i projectes i tant de bo puguis aconseguir la teva tercera estrella, Michelin. Doncs moltes gràcies. Això tenim moltes ganes i il·lusió d'algun dia poder-la aconseguir. Sabem que és molt difícil, però cada dia anem intentant lluitant per millorar, ser millors, vale? I jo sí que us volia dir felicitar l'escola Miquel Utrillo, perquè feu una activitat que crec que és molt important, molt enriquidora per tots els nens, els alumnes, no? I veient-vos a vosaltres, que sou uns nens increïbles, excel·lents i bueno, gaudir d'aquests moments tan macos i de l'escola i del professorat que fan aquesta feina. Moltes felicitats. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Inferno.